Gràcies al Cercle Artístic per cedir-nos aquest saló d'actes i gràcies principalment a tots vosaltres i a tots els que molts de dies esteu també en aquesta xarxa d'internet, en aquests grups de Facebook, de fotos antigues. Vaig crear el grup de fotos de Menorca fa uns quants anys i avui som això, uns quasi anant per 7.800 membres. El nombre de fotos que s'han pujat és innumerable, ja és incontable, perquè el propi Facebook se deu haver perdut i ja no sap ni on els té, però hi ha més de 20.000 fotos segurament. I hem fet diverses trobades, aquestes sessions de trobada que feim del grup o dels membres del grup, i aquesta l'hem volgut dedicar especialment a la gent. Veureu que el format que li hem donat avui fa molt d'èmfasi a les persones, en els testimonis orals, a les anècdotes i a la gent popular i coneguda de Ciutadella.